Els rius i els espais fluvials tenen un valor intrínsec per si mateixos i també tenen valor perquè són connectors entre espais de muntanya i espais marítims i perquè també comprenen les zones inundables i el bosc de ribera que tenen al voltant. A més, tenim allà fauna terrestre, fauna aquàtica i fauna, tota la biodiversitat també de l'intermig que seria la semiaquàtica. La problemàtica amb la que es troba la fauna als espais fluvials i al Ripoll, per exemple, és que quan tenim espècies invasores, el riu mateix propicia que la dispersió i el moviment d'aquestes espècies sigui molt més ràpida que hàbitats terrestres. I aquestes espècies el que fan és canviar el comportament d'alimentació o de reproducció de les espècies autòctones, poden hibridar en certs casos i llavors desplacen les espècies autòctones que tenim aquí i tenim un canvi i un canvi molt gran, a més, a la biodiversitat i tota la xarxa que la constitueix. El que fem a l'ADEN en relació al control de fauna és que tenim un grup de voluntaris que el que fem és una mica fer un seguiment i una recuperació de tortugues autòctones que tenim al riu Ripoll. Fem també extracció de les espècies invasores perquè tenim aquest problema de les tortugues exòtiques de tendes de mascotes que són alliberades a l'entorn fluvial. I també fem un anàlisi de l'estat ecològic del riu 2 cops l'any, a la primavera i a la tardor.